Doncs, en virtut d'aquest conveni que s'ha signat entre la Diputació i el Museu Nacional d'Art de Catalunya, el que s'ha aconseguit és dipositar, o sigui, una cessió en dipòsit d'aquesta obra que teníem enrotllada i emmagatzemada a les reserves del Museu Nacional d'Art de Catalunya des de feia molt temps. Llavors, el que ha fet la Diputació de Barcelona és assumir una part de les despeses de la restauració i el Museu Nacional el que ha posat és els professionals que han participat en aquesta intervenció de restauració. Bé, doncs això és una pintura a l'oli sobre una tela liberiana, una tela de fibres liberianes. En concret, s'ha fet una anàlisi de les fibres i són de cànem. És una fibra resistent i al mateix temps elàstica, molt apropiada per les grans dimensions i que es va utilitzar molt a finals del segle XIX i durant el segle XIX i el XX per aquest tipus de grans dimensions, d'obres de grans dimensions. Llavors, l'obra tenia un bastidor, el que passa que no ens ha arribat a nosaltres. El que sí que ha quedat és el rastre dels llistons de fusta en el revers de la tela que han quedat marcats, així com els travessers que en els 4 angles ajudaven a consolidar aquest marc perimetral, diguéssim. A més, el que va utilitzar l'Aleix Clapés era una preparació oleaginosa també, en blanc de plom, amb molta càrrega de carbonat de calci i aglutinat tot això amb oli. També és un tipus de preparació blanca molt típica de finals del segle XIX, que ens hem trobat en diverses obres com de Martí Alsina o posteriors de Lluís Graner, etc. Llavors, com està tractada la pintura, l'Aleix Clapés el que fa és, en el fons, la part dels fons més fosca d'aquest quadre, la tracta amb poc gruix de pintura i, en canvi, les zones més il·luminades de la figura i de la torxa, doncs amb gruix important de matèric, amb molta més pintura, amb pinzellades amples, que són molt visibles i que contrasten amb aquest fons molt més prim de pintura. El que no sabem segur és si el vernís de la superfície, perquè s'ha vist amb les estratigrafies que s'han analitzat, doncs s'ha vist que hi havia un vernís superficial que nosaltres hem respectat en aquesta intervenció de restauració, si és original o no, però en principi sembla que és un vernís del propi Aleix Clapés, que va col·locar el propi Aleix Clapés. Sembla que aquesta pintura està feta sense un dibuix preliminar molt exhaustiu, no s'ha trobat dibuix. Sí que el que devia fer l'Aleix Clapés és pintar amb pintura directament a pinzell, amb colors foscos, la composició, perquè de fet ell partia d'una composició molt més petita, pràcticament idèntica, que conservem en el Museu Nacional i que també representa l'Hèrcules buscant les Hespèrides. O sigui que ell ja tenia un model previ més petit i el que va fer és transferir-ho a unes dimensions més grans. Bé, aquesta pintura, si va estar durant més de 70 anys, ha estat enrotllada. No sabem molt bé com ha estat enrotllada, perquè, per exemple, presenta uns craquelats amb franges horitzontals, en línies repetides horitzontals, molt visibles en els llocs on hi ha més matèria pictòrica, i que això indica que en algun moment de la seva història aquesta pintura ha estat enrotllada amb la capa pictòrica cap endins. Un sistema poc adequat per la conservació de l'obra. El que sabem segur és que a partir de l'any 1998, que hi ha una documentació en el museu que ho testimonia, és que es desenrotlla aquesta pintura per veure quin és el seu estat de conservació, llavors s'enrotlla correctament amb la capa pictòrica cap a fora, amb un corró prou ample, i que a partir de llavors queda molt ben instal·lada. De fet, les alteracions que presentava aquesta obra quan la vam desenrotllar
estaven bastant controlades, és a dir, hi havia bastants estrips, forats, plecs de la tela, tot el perímetre, les franges, les bandes estaven molt esfilagarçades, trencades, o sigui, des del punt de vista del suport hi havia problemes. El que passa és que preventivament a l'any 98 havien posat uns pedaços per evitar que es fessin més grans i que es deteriorés també com a conseqüència la capa pictòrica. A part d'això, des del punt de vista de l'anvers de la pintura, presentava bastantes erosions, pèrdues de capa pictòrica, i estava molt bruta. Era una pintura que estava amb una capa superficial molt embrutida, que el que vam veure és que era d'una conservació incorrecta, o sigui, de molts anys d'acumulació de pols i de contaminació. Doncs la restauració, en primer lloc, ha consistit en fer un estudi exhaustiu de les alteracions de l'obra per arribar a un diagnòstic, que és el que es fa habitualment, i una proposta d'intervenció. Una proposta que va ser consensuada entre els conservadors restauradors del museu. Llavors, la primera fase de la intervenció pròpiament dita ha consistit en treballar pel revers, és a dir, s'ha treballat horitzontalment, en pla, sobre una taula a mides adequades, sobre el suport de tela, que s'ha netejat molt a fons, s'ha fet una microaspiració exhaustiva, després s'han col·locat bandes perimetrals de lli per reforçar aquesta zona tan deteriorada de tot el perímetre, que s'han adherit amb un adhesiu reversible, i s'ha microsuturat tots els talls, forats, estrips que hi havia en la tela. O sigui, tot ha sigut una consolidació primera del suport. Després s'ha girat la pintura i s'ha treballat per l'anvers de la pintura. Llavors, a l'anvers primer s'han fet unes proves de neteja, prèviament s'havien extret unes micromostres per saber exactament quin eren els materials constituents de cada un dels estrats de les capes de la pintura, i s'han fet proves de neteja i al final s'ha triat un sistema de neteja aquós, innocu, molt controlat, que el que ha permès és de respectar completament el vernís que hi havia, que nosaltres creiem que devia ser un vernís original, i tota la brutícia ha pogut marxar amb aquest sistema de neteja. Després, ja un cop acabada la neteja, llavors s'ha tornat a enrotllar la tela i s'ha traslladat aquí en el Palauell per treballar en vertical. Llavors s'ha treballat en vertical mitjançant una bastida i s'ha fet un anivellament de les pèrdues de capa pictòrica i una reintegració cromàtica, una reintegració pictòrica. La reintegració pictòrica és una intervenció que actua única i exclusivament en les llacunes de pintura, en els llocs on hi ha pèrdua de capa pictòrica, i el que fa és intentar redonar la unitat estètica de l'obra, proposant una reintegració cromàtica que sigui adient. En el cas d'aquesta pintura, el que hem fet és una reintegració de tipus il·lusionista, és a dir, que és indiscernible a ull nu, però en canvi, només apropant una làmpara de llum ultraviolada, es discerneix completament el que s'ha afegit en les llacunes aquestes, en els punts de pèrdua, perquè queda d'un color diferent, queda discernible.
S'ha fet amb un tipus de pigments i vernís reversible, un vernís de retoc, que només amb un cotó i una mica de dissolvent es pot retirar en el cas que es volgués retirar. Això és la reintegració pictòrica. Sí, a veure, és una obra que la veritat és que ha sigut bastant agraïda i que ha donat bon resultat la intervenció. La dificultat ha sigut més del tractament del suport, sobretot perquè té unes deformacions, uns plecs, uns farbalans que fa en les parts laterals i en tot el perímetre, que són deformacions i ondulacions difícilment atenuables. En tot cas, el que hem fet és triar un tipus de vestidor bastant sofisticat, ja que no en tenia, que s'havia perdut el vestidor, que és un vestidor d'alumini i fusta que permet una extensió homogènia, uniforme en tot el perímetre. I ara, de fet, el que queda per fer és això, una nova tensió d'aquesta pintura per deixar-la ja al màxim de tensada i regular possible. Doncs sí, tens raó, perquè les grans dimensions en la pintura sempre afegeixen dificultat a la intervenció, sempre. Costa molt de manipular, d'accedir a segons quines zones, es necessita normalment la col·laboració d'un equip que ha d'estar molt cohesionat, que ha d'entendre molt bé quin és el moviment que s'ha de fer per evitar possibles riscos i accidents. O sigui que sí que dificulta les grans dimensions. Sí. Per suturar aquests estrips i els forats i els talls, perquè hi havia algun tall també, doncs el que s'ha fet és utilitzar microcirurgia tèxtil, refent el teixit, el lligat del teixit, un teixit de tafetà, de 2 fils d'ordit i 2 passades de trama, refer-lo completament, és a dir, lligar fil a fil l'estrip amb un adhesiu que és a base de cola de peix i midó de blat, amb l'ajut de l'espàtula calenta per anar unint i assecant, i després allà on ha calgut s'ha afegit fil i s'ha refet el lligat del teixit. És una feina de bastanta paciència, precisió i força lenta, és entretinguda. A veure, hi han treballat 5 restauradors de pintura, entre ells hi ha 3 que són especialitzats només en pintura sobre tela, 2 restauradors més que són especialistes en suports de fusta, marcs i mobiliari, que han treballat en el vestidor i que han assessorat pel tema del marc. Hi ha treballat una química, que és la que ha fet l'extracció de les mostres i que ha fet les anàlisis posteriors per tenir la seqüència estratigràfica de totes les capes de la pintura. Hi ha treballat un fotògraf i després hi han treballat 2 persones més que no són de l'àrea de restauració i conservació preventiva, sinó que són personal d'una altra àrea, que estan especialitzats en manipulació d'obres i moviments d'obres d'art. Nosaltres hem corroborat que no havia estat exposada a l'aire lliure, tal com ja varen dir els tècnics de la Diputació de Barcelona, que van prendre mides d'aquesta obra i van comparar-ho amb la paret on hi havia l'Hèrcules mateix, igual, idèntic a aquest, i a l'exterior, i van comprovar que no podia ser aquesta pintura. I nosaltres ho hem corroborat amb les anàlisis, veient el tipus de residus que hi havia superficials. I a més és que hi ha hagut una casualitat que no prevèiem, que és que
Els restauradors, quan estaven netejant la pintura, s'han trobat amb traços d'una quadrícula, d'una retícula, d'uns quadrats d'uns 20 centímetres de costat, que segurament Aleix Clapés va practicar sobre la pintura, al damunt de la pintura, per transferir aquesta composició a unes dimensions més grans en el mur exterior del Palau Güell. O sigui que, efectivament, aquesta pintura no és la de l'exterior.